Hola, soc la Laia, estem a dia 8 de febrer i estem celebrant les festes de Santa Eulàlia. I ara faré de quarta en el 3 de 7. Bravo! Us estic gravant. Vas al rengle? Sí. D'aquí tinc el 2. Tu ets el 2 de la regla? Tú, divina, hazlo bien, ¿eh? I és això la regla? Vale, perfecte. Esteu sent enregistrats, eh? Sí. No, poc. Sí, galleta. Algunos a papá. Això està blau. Jo no puc nada. No, ostres, serà difícil. Ei, em falta el Gerard. Estic aquí jo pujant sola. Vale. És que estava tothom allà. Però has al mig, aquí no. No, m'he d'esperar perquè de fora. No, doncs mira, aquí hi ha un tap. És que de Galleta! Molt bé. Molt bé, Sara. No obriu! Vale, molt No obriu! M'has dit, t'he sentit, sí. Però... Has un pal oberta. Vale. Has rectificat i bé. Vale. Vale? Molt bé.
Ai! Sí, ja ho he notat. Gràcies. Tu què, et donen poder i et creus que pots criticar a tothom, eh? A mi no em pots dir res. Aquí. Sí, concentra't, Clara? És que a mi m'agrada mirar. Mua. Mira, saluda a la càmera. T'he sentit. Jo vull pujar per tu algun cop, Clareta. Ja et farem. Un moment, ja veuràs. Ai. El set. Ja veurem, ja veurem. El set.